Molt bé, molt bona tarda a totes i a tots. Comencem aquest ple ordinari del mes de novembre. Donem inici al plenari, però abans de començar amb l'ordre del dia, farem la lectura de la declaració institucional de la Junta de Portaveus, subscrita pels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en relació al 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Erradicació de la Violència Masclista. La violència contra les dones és una violació dels drets humans i constitueix un dels principals obstacles per aconseguir una societat igualitària i plenament democràtica. El concepte i el potencial abast del feminicidi és complex, ja que engloba una sèrie de fenòmens que van des de la violència sistèmica i la impunitat fins a l'homicidi de dones pel simple fet de ser dones. El feminicidi està conformat pel conjunt de fets violents misògins contra les dones que impliquen la violació dels seus drets humans, atempten contra la seva seguretat i posen en risc la seva vida. La violència feminicida pot culminar en l'homicidi o en la tentativa i en altres formes de mort violenta de les nenes i les dones, accidentals, suïcidis i morts evitables derivades de la inseguretat, la desatenció i l'exclusió del desenvolupament i de la democràcia. Parlem de feminicidis i assassinats, malgrat que des del punt de vista penal, sentències o en procediment judicial obert, aquests delictes siguin tipificats majoritàriament com a homicidis, perquè cal assumir la responsabilitat institucional i social en el manteniment de les estructures masclistes, patriarcals i androcèntriques que sustenten un marc ideològic i que faciliten la reproducció de la violència masclista. La violència masclista ha estat i és el centre de moltes de les polítiques públiques de gènere i de les lleis més transcendents en matèria d'igualtat. Això podria semblar una victòria per posar fi a la violència masclista. Tanmateix, les eines de política pública que s'han anat generant són insuficients atesa la gran dimensió del treball a desenvolupar. No abasten la complexitat de les violències que pateixen les dones, lesbianes i trans. L'any 2022, fins al mes de novembre, s'han comptabilitzat a l'Estat espanyol 73 víctimes per violència de gènere, de les quals 10 a Catalunya. Posant realitats darrere dels números, podem reflectir que el 50% de les dones assassinades tenien entre 51 i 60 anys, el que posa de manifest que són violències amb una forta arrel familiar, amb un teixit de causes i conseqüències més enllà de la pròpia violència, on la cura de persones dependents i la vulnerabilitat econòmica són factors importants en l'esdevenir i desenllaç en gran part de l'assassinat d'aquestes dones. També destacar que el 70% de les dones assassinades no havien interposat denúncia prèvia amb l'agressor. Els assassinats conformen la màxima representació de les formes de violència masclista que continuen sotmetent les dones en tots els àmbits de la seva vida i que representen una greu i sistemàtica vulneració dels drets humans de les dones, més de la meitat de la població. Aquestes violències tenen el seu origen i nucli en la pervivència d'un sistema social heteropatriarcal present a totes les estructures de la societat, que no considera la igualtat un autèntic dret de les dones. Quan per situacions com l'actual, amb una crisi social que esdevé i esdevindrà una greu crisi econòmica, amb una pujada forta de l'atur i de persones vulnerables i en risc de pobresa, el paper de la dona es torna encara més vulnerable. Per la vulnerabilitat del tipus de feina, per tenir feines de cura i atenció a col·lectius vulnerables, per la cura dels seus menors i d'altres factors, que fan encara més difícil assolir una igualtat real en el món laboral i personal. No ens podem permetre parlar d'igualtat en una societat que manté una estructura que perpetua i reprodueix la violència. Hem de treballar per desarticular el model patriarcal, exigint l'equitat de gènere i que totes les polítiques públiques tinguin perspectiva de gènere i feminista. Per tot el que s'ha exposat, la Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda impulsem la present declaració institucional i acordem
1. L'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda declara la seva voluntat de fer de la prevenció contra les violències masclistes i de desigualtat una política prioritària i transversal, que arribi totes les polítiques desenvolupades a través de les seves regidories, a través del seu Pla Municipal d'Igualtat, prorrogat fins al desembre del 2025, així com el seu primer pla local per la diversitat afectiva, sexual i de gènere LGTBI+. L'actualització del protocol d'oci de la ciutat de Santa Perpètua i l'aprovació del nou Pla Local Intern d'Igualtat durant aquest 2022. 2. Des de la Regidoria d'Igualtat i Drets Civils es continuarà desenvolupant estratègies de prevenció i acció contra la violència de gènere des dels àmbits educatiu, cultural, festiu, laboral, d'incentivació de l'associacionisme de les dones, sanitari, d'assistència social, dins les competències municipals i tenir-ho com a criteri transversal en qualsevol activitat municipal. 3. Comprometre a assegurar l'efectivitat dels drets de les dones, lesbianes i trans, adolescents i nenes, a una vida lliure de violències establint procediments i mesures per evitar la violència de gènere. 4. Així mateix, volem fer arribar a les diferents administracions de la Generalitat de Catalunya i de l'Estat espanyol la nostra preocupació pels insuficients recursos i actuacions públiques per protegir les víctimes de la violència de gènere i demanar que considerin la violència de gènere un tema d'Estat d'entre els problemes més greus i urgents a resoldre, i que a través de la signatura del nou contracte programa pel període 2022-2025 s'assignin els recursos pressupostaris adients perquè la lluita sigui efectiva i que aquests no poden ser disminuïts per cap motiu, ja que amb la situació de crisi que pateix la nostra societat, la vulnerabilitat de les dones augmenta i es fa més necessari que mai. 5. Exigir als governs que apliquen i desenvolupen la Llei Integral de Mesures de Protecció contra la Violència de Gènere i la Llei Integral contra la Violència sobre la Dona. 6. Traslladar els presents acords al Ministeri d'Igualtat, la Conselleria d'Igualtat i Feminismes, l'Institut Català de les Dones, els grups polítics del Parlament Europeu, Congrés i Senat i Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya. Santa Perpètua de Mogoda, 24 de novembre del 2022. Molt bé, doncs, regidors, regidores, llegida aquesta declaració, donem inici a l'ordre del dia del ple. I el primer punt és d'alcaldia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 9/2022. Alguna qüestió respecte a l'acte? Doncs la donem per aprovada. El següent punt és donar compte de resolucions i decrets. Alguna qüestió? Doncs passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals i el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'increment addicional de l'1,5% de les retribucions de l'exercici 2022 que estableix l'article 23.2 del Decret Llei 18/2022 de 18 d'octubre. Té la paraula el ponent. Gràcies, senyora alcaldessa. Senyora alcaldessa, regidores, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua, molt bona tarda. Com ja deia la senyora alcaldessa, el punt de l'ordre del dia és un increment retroactiu amb efecte 1 de gener de l'1,5% de retribucions del conjunt del personal de l'Ajuntament. Segons estableix el Reial Decret Llei del 18 d'octubre, el número 18 del 18 d'octubre d'aquest any i l'acord de la Mesa de Negociació de Matèries Comunes del mateix dia 28 d'octubre de 2022 que per unanimitat dels agents socials i l'Ajuntament refrendem aquesta proposta. Paraules? Té la paraula el senyor Humbert, endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. El nostre grup votarà a favor, com no podria ser d'altra manera, però sí que voldríem fer constar, com hem fet, hem expressat sempre en aprovacions d'aquest estil, que el nostre grup considera que s'hauria d'estudiar sempre si realment aquests increments també els hem d'aplicar a les aportacions dels grups municipals. Ja ho hem dit altres vegades, creiem que potser no caldria anar fent també aquests increments a les aportacions dels grups municipals. I després també la preocupació
per com podem articular mecanismes que garanteixin que tot aquell personal de serveis externalitzats del nostre Ajuntament doncs, també té la possibilitat de tenir aquests increments que els hi permetin afrontar l'augment de la inflació. Gràcies. Moltes gràcies. És una reiteració normal, no? Les empreses de serveis no són personal de l'Ajuntament, tenen els seus propis convenis i les seves pròpies legislacions que els donen cobertura, amb la qual cosa l'Ajuntament aquí res té a dir, amb excepció d'aquella eina que fem servir als plecs de condicions de clàusules socials que permetin, en tot cas, millorar les retribucions de les persones que treballen a les empreses de serveis que presten serveis a l'Ajuntament, que torno a dir, perquè una vegada més s'ha de dir, que no és personal contractat per la corporació. D'altra banda, nosaltres entenem efectivament que tothom que treballa al servei de l'Ajuntament té dret a percebre els increments retributius i no deixa de ser més que els grups municipals es configuren, es conformen persones que treballen per l'Ajuntament i també tenen, en tot cas, aquest dret a tenir una actualització de l'aportació i, en aquest cas, és una aportació que és de l'1,5 i que està establerta amb un reial decret. I aquest Ajuntament, aquest equip de govern, té aquest costum de que també els grups municipals, torno a dir, que els conformen persones que treballen per l'Ajuntament, tinguin dret a tenir aquesta millora de l'assignació de la subvenció en aquest cas. Molt bé, doncs passem al punt d'aprovació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al següent punt, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 32/2022. Té la paraula el ponent. Gràcies, novament, senyora alcaldessa. Estem davant d'una modificació que ja vam explicar a la comissió informativa al seu moment, de 168.186 euros, del qual la part més important és una aportació que farem a l'empresa municipal Mogoda de Serveis Societat Anònima Municipal per tal de millorar la capacitat d'aquí a final de l'exercici, entre d'altres també la necessitat de donar cobertura a aquesta aplicació de l'1,5% a les retribucions i, per altra banda, donar cobertura a altres despeses extraordinàries que ha anat assumint durant l'exercici i que no se li havia donat la cobertura abans del tancament. Aquesta és la part més important. Les altres són despeses diverses de xutxat, la necessitat d'incrementar la dotació per la part de les parades del mercat municipal que l'Ajuntament, que s'han tancat, així que l'Ajuntament, encara que treballem per la seva reobertura, però hi ha un trànsit en què s'han de cobrir aquestes despeses i la millora, en aquest cas, de la dotació que hem de fer, vaig explicar també pels vestidors de la pista exterior que surt a licitació en els propers dies. Just en aprovar aquesta modificació de plenari, aquests 32.000 euros que milloraran la dotació inicial que teníem per la formació dels vestidors de la pista exterior. Total 168.186 euros. Paraules? No? Doncs passem al punt d'aprovació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i l'abstenció dels grups municipals Republicà i Ciutadans. Molt bé, doncs el ponent farà l'exposició del punt 2, 3 i 2, 4, que són els informes relatius a intervenció que fem de manera periòdica i també els decrets d'alcaldia relatius a l'article 218.1. Endavant. Bueno, ja saben vostès que són punts de tracte ordinari d'aquest plenari. Els controls trimestrals establerts pel Ministeri envers les administracions municipals.
estabilitat pressupostària, sostenibilitat, el nivell d'endeutament viu i els períodes mig de pagaments, els informes de fiscalització dels expedients també normals de cada mes i els informes de fiscalització vinculats als expedients de l'article 18.1, que són aquells que tenen reparaments o recomanacions per part de la intervenció i que tenen un procés específic. Per això van amb el 2.4. Molt bé, alguna qüestió? Doncs passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació definitiva de la modificació puntual de 3 articles de les ordenances i del pla d'etapes i plànols de les fases del Pla Parcial Urbanístic i Projecte d'Urbanització del Sector d'Urbanització Prioritària de Can Filuà. Té la paraula el ponent. Gràcies, alcaldessa, regidores, regidors. A proposta del Consorci Urbanístic de Can Filuà, es va impulsar aquesta modificació del pla parcial per establir les fases d'execució de l'obra urbanitzadora del sector residencial de Can Filuà, a procedir a la seva recepció per part de l'Ajuntament de forma progressiva segons les fases establertes amb el nou pla d'etapes i enfilar la recta final. Aquest desenvolupament urbanístic. S'ha recollit totes les prescripcions dels informes sol·licitats, s'ha fet una marxa explorativa pel barri per detectar si calien millores en matèria de prevenció, discriminació per gènere, per mesures de lluita contra els efectes del canvi climàtic i el document final preveu, més de la fase de finalització, doncs, un seguit de millores. Avui portem l'aprovació definitiva d'aquesta modificació del pla parcial i del projecte d'urbanització perquè és un sector d'urbanització prioritari i de llei urbanisme preveu aquesta simplificació del tràmit. Un cop han arribat tots els informes, especialment l'informe vinculat de la Comissió de Territori de l'Arc Metropolità. Gràcies. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al següent punt, que és l'aprovació provisional del Pla de Millora Urbana sobre profunditat edificable del plànol sèrie N3 del carrer Pau Claris, illa entre els carrers Lluís Millet, Balmes i Avinguda Barcelona. Endavant, té la paraula el ponent. Gràcies, alcaldessa. Aquest és el Pla de Millora Urbana que té finalitat d'aconseguir l'acord dels objectius del Pla General, de consolidar l'eix cívic del carrer Pau Claris amb el reforç d'usos comercials que preveu les normes urbanístiques amb el seu article 268. Estem ja consolidant aquest eix cívic mitjançant l'obra que estem fent de connectar el passeig de la Florida amb la nova urbanització, que prioritza el pas dels vianants i la vida dels ciutadans. A tal efecte, el Pla de Millora Urbana corregeix el planol de la sèrie número 3, perquè coordini amb la normativa del propi Pla General. El seu objectiu, així, les plantes baixes hi puguin haver una profunditat edificable addicional de 8 metres, més enllà dels 11 metres de general per usos comercials, en totes les illes del carrer de Pau Claris, de la nova edificació. Gràcies. Paraules? Passem al punt d'aprovació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al següent punt, que és la delegació de competències de manteniment de clavegueram i clavegarons al Consorci Besòs Tordera. Té la paraula la ponent. Gràcies, alcaldessa. Bona nit. L'objecte d'aquest conveni és establir els termes de cooperació entre l'Ajuntament i el Consorci per tal que la xarxa municipal de clavegueram de Santa Perpètua de Mogoda pugui gaudir d'un sanejament de les aigües residuals el més complet i avançat possible, que asseguri el compliment de les tasques higièniques, antiinundacions i ambientals del sistema, un servei de qualitat per a la ciutadania i que pugui ser gestionada d'una manera més eficient i amb una planificació per una durada de 5 anys, 2023-2027. La xarxa de clavegueram de Santa Perpètua, del nucli urbà, compta actualment amb les següents característiques. La longitud de la xarxa és de 72 quilòmetres, el número de pous de registre, 1.600 unitats,
el número d'embornals i de reixes, 2.145 embornals i 135 reixes, un dipòsit de laminació al barri de Can Filuà i 3 punts de descàrrega al medi. En aquest nou conveni també s'inclou els polígons industrials, per primera vegada, de la Torre del Rector, entre el carrer Mar del Nord i carrer Vallès, el Camp de les Pereres, Camp Vinyals, Camp Vinyalets, la Florida, la Creueta i el sector Camí de Can Jovet. El conveni contempla inspecció prèvia de l'estat de la xarxa, neteja preventiva de la xarxa, neteja preventiva dels embornals i reixes, neteges correctives, manteniment de sensors, el manteniment dels dipòsits, les inspeccions en càmera, les diagnosis d'incidències, la redacció d'informes d'inspecció, l'actualització de la cartografia de la xarxa de clavegueram, la redacció d'informes de servei i la redacció de memòries valorades. Aquest conveni també té una segona part, que és l'encomana de la gestió de les obres de les connexions dels clavegarons dels particulars a la xarxa general. Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. I passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació definitiva del Pla d'Emergència en situació de sequera de Santa Perpètua de Mogoda. Té la paraula el ponent. Gràcies i bona tarda, alcaldessa. Bona tarda, regidors i regidores, i molt bona tarda a tota la ciutadania que ens escolta. Bé, avui proposem l'aprovació definitiva del Pla Especial d'Emergència en situació de sequera, pla que, recordem, es va aprovar inicialment ara fa tot un any per aquest plenari en sessió de setembre del 2021 i que posteriorment va ser sotmès a una exposició pública rebent al·legacions propositives per part del grup municipal d'Esquerra Republicana. Al·legacions que ja han estat resoltes a través del mateix informe tècnic que justifica i impulsa l'aprovació avui d'aquest pla. Seguidament de l'exposició pública vam lliurar el document a l'Agència Catalana de l'Aigua per tal de donar compliment al seu article 22 del Reglament de Planificació Hidrològica, on l'Agència Catalana de l'Aigua determina en el seu informe que el nostre document, presentat pel municipi de Santa Perpètua de Mogoda, mostra un conjunt de fortaleses que el fan bon punt de partida per obtenir un pla d'emergència adequat per fer front a un possible escenari de sequera. I, per tant, ens informa favorablement i autoritza a l'aprovació definitiva del nostre pla d'emergència. En tot cas, l'Agència Catalana de l'Aigua també fa esment al seu informe de 6 punts de recomanacions que proposen millorar el pla municipal en la seva versió inicial. Tots 6 han estat valorats en l'informe tècnic que incorporem a l'expedient i 3 d'ells s'han incorporat al document final i els altres 3 s'han fet els aclariments oportuns que justifiquen no incorporar-los. Per tant, valorem que les recomanacions de l'Agència Catalana de l'Aigua efectivament milloraven el nostre pla inicialment i, per tant, tal com ens recomanava, han estat incorporats. Per tant, amb aquesta aprovació definitiva del Pla Especial de Sequera i l'aprovació de la Comissió de Seguiment de Sequera decretada aquest estiu per l'alcaldessa, disposem i ens dotem d'una eina més com a municipi per fer front a les conseqüències del canvi climàtic, en aquest cas, els episodis de sequera. És per això, regidors i regidores, que en l'interès del nostre municipi els demano el seu vot favorable. Moltes gràcies. Paraules? Té la paraula el senyor Bonàs. Gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. Ja avanço que el nostre vot serà favorable. Evidentment, no pot ser d'una altra manera. Però sí, ens agradaria fer 3 reflexions acompanyades d'alguna pregunta i d'alguna proposta. La primera reflexió és que podem valorar positivament que l'informe tècnic, com el ponent ha parlat, que desestima una a una les nostres al·legacions, tot considerant que aquestes qüestions plantejades les podrà impulsar en el futur i organitzar o executar el comitè de seguiment de la sequera. Per tant, ens podem donar per satisfet de les nostres al·legacions. La segona reflexió és 2 punts del pla de sequera, el punt 4 i el punt 10, que parla que com a objectiu principal de mètodes de gestió dels períodes de sequera cal definir unes mesures necessàries. Aquestes són correctes, però també parla de mesures preventives. I així s'incideix bastant al punt 10, on parla que en períodes de normalitat hidrològica caldria efectuar millores de diferents infraestructures de la xarxa de distribució, reduir el consum de la xarxa i, per últim, el que hi volem incidir més és l'ús d'aigües regenerades.
És en aquest darrer punt que voldríem preguntar al govern doncs, si s'està fent alguna actuació en aquest tipus, si s'està invertint en aquest concepte d'aigües regenerades i voldríem proposar doncs, com a possible inversió la recuperació d'aigües de pluja als edificis públics doncs, per poder així, en èpoques de normalitat, poder gestionar aquesta millora o aquest consum d'aigua dels mateixos edificis públics amb aquesta recuperació de les aigües pluvials. No? I per últim, la darrera reflexió és llegint el pla de sequera quan parla que el mateix pla diu que Santa Perpètua presenta una correcta dada de consum d'aigua a nivell domèstic, 190 litres habitant dia, però no així en el consum industrial. Parla de els 10 usuaris industrials que més consumeixen aigua i tots ells, aquests 10 primers, arriben a ser el 25% del total del consum. Destacant el que encapçala aquests 10 punts, que és una empresa que consumeix 216.000 metres cúbics d'aigua a l'any. Són dades del 2019. Voldríem preguntar, tal com també diu el pla, doncs, què s'està fent amb aquestes empreses doncs, perquè el pla recomana que també facin un pla propi d'indústria per aquesta millora de del consum d'aigua. Què s'està fent a nivell d'aquest tipus d'empreses des del govern i res més. Felicitar també els tècnics que han dut a terme aquest pla i que estem molt contents de que ja el puguem posar en marxa, tot i que ja sabem que ja l'havien començat amb el comitè de seguiment, però oficialment a partir d'avui doncs considerem que tenim una eina més per treballar. Molt bé, moltes gràcies. Endavant, regidor. Moltes gràcies, regidor, per les seves aportacions. Bé, en primer lloc, sobre la primera pregunta entorn a les millores de distribució, dic que l'adequació de la xarxa d'abastament d'aigua és una millora constant. De fet, una part de la tarificació, de la tarifa que paguem a tant l'àmbit domèstic com a l'industrial, es dota precisament en un anomenat fons de reposició que el que pretén és reposar constantment els elements més degradats o que necessiten un període de renovació. Per tant, això ens fa que la qualitat de distribució de la xarxa pública d'abastament d'aigua tingui uns estàndards molt elevats. Ara no li sé dir de memòria, però rondem el 90% d'eficiència entorn a la xarxa de distribució. Són uns estàndards de qualitat molt elevats. Per part del Pla de l'Aigua Regenerada, totalment d'acord. Sí que hem tingut experiències entorn d'inversió. La primera i més important, crec que recordar que ara fa un parell d'anys, entorn a tot el cicle de regeneració del sistema de reg del Parc Central, amb un sistema de recirculació de la pròpia bassa. Per tant, això és una primera inversió molt important, no?, que ha suposat un gran estalvi entorn al reg, no?, del que era una primera instància l'aigua de boca. Per tant, contribueix també amb l'estabilització i la depuració de l'aigua i, per tant, contribueix al manteniment de l'ecosistema de la bassa del Parc Central. I, precisament, per tal d'atendre aquesta necessitat de períodes recurrents entorn a la sequera, l'Ajuntament ja es troba treballant en la redacció d'un pla d'aigua regenerada que ens indicarà aquestes inversions i aquests elements de captació d'aigua dels edificis municipals i altres estructures municipals per tal d'utilitzar cada vegada més, no?, aprofitar aquest aigua que podem, no?, tornar a aprofitar per diferents usos. Tanmateix, es fa referència al 4, al punt 4 i 10. Jo ara no me'l sé de memòria el que diu el 4 i 10, però sí que és veritat que dins dels consums industrials n'hi han identificats una sèrie d'indústries que per la seva pròpia tipologia i activitat industrial requereixen uns volums molt grans de consums d'aigua. I aquestes empreses estan identificades precisament perquè són prioritats a l'hora d'activar el protocol d'activació en emergència de sequera. És a dir, en el moment
moment que activem el protocol de sequera, tenim la previsió de que aquesta setmana, de fet, es pugui decretar per part de la Generalitat, seran els primers, no, comunicats per tal que l'Ajuntament farà un seguiment a l'hora de la reducció d'aquests consums a través de la comissió de sequera. Respecte als usos que poden fer amb protocols d'estalvi interns, òbviament aquí l'Ajuntament no té conseqüència, però no té competència, però entenem que els primers interessats a l'hora de reduir i estalviar l'aigua, per la pròpia lògica de facturació del que paguen, no, en la seva facturació, és la pròpia indústria. Per tant, entenem que tindran una generació, una despesa d'aigua que optimitzi al màxim possible la seva producció. Tot i que insisteixo, en els moments en què l'Ajuntament ha de fer un seguiment proactiu per l'activació del pla de sequera, estan identificats i tenim contacte directe per tal de fiscalitzar aquesta reducció de consums que estan establertes en l'aplicació dels episodis d'emergència. Molt bé, doncs abans de passar al punt a votació, vull aprofitar aquest punt per destacar que segurament demà, com comentava el regidor, demà divendres es publicarà el decret que declara l'estat d'alerta per sequera a bona part de Catalunya. De moment, per la bona situació dels consums a Santa Perpètua, només haurem d'aplicar aquestes restriccions relacionades en el Pla Especial d'Actuació de la Generalitat que afecten el rec de parcs i jardins, a les fonts ornamentals, a la neteja de carrers i similars, a les piscines i a la neteja de vehicles. Ja estem preparant un banc d'alcaldia per informar la ciutadania i a les empreses de les restriccions. La nostra tasca més important serà la de comunicació i la informació amb tots els nostres mitjans de comunicació municipal. Davant de la situació, cal fer una crida al consum responsable i sostenible de l'aigua per no haver de passar a la següent fase, en la que hi haurà més restriccions en el consum d'aquest bé escàs i imprescindible per la vida. Tothom ha de ser molt conscient que la sequera té molt a veure amb la situació d'emergència climàtica que estem vivint i dels efectes del canvi climàtic. Vull destacar també, com ja s'ha comentat, que a Santa Perpètua tenim un dels consums més baixos d'aigua per habitant i que en el darrer episodi de sequera l'any 2008 el comportament de la ciutadania en la reducció del consum d'aigua va ser exemplar. Per tant, hem de seguir amb aquest comportament cívic i responsable i sostenible. I esperem que no hàgim de passar a la següent fase perquè, lògicament, comportaria altres mesures molt més estrictes. Molt bé, doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem a la darrera comissió, la Comissió Informativa de Ciutadania i Servei a les Persones, amb el primer punt de l'ordre del dia, que és la pròrroga del Pla Director de Cooperació i Solidaritat 2018-2022 de Santa Perpètua de Mogoda. Té la paraula la ponent. Bona nit de nou. El Pla Director és l'expressió tècnica principal de la política municipal en matèria de cooperació al desenvolupament i determina les principals línies estratègiques sobre les quals es fonamenta la política municipal de cooperació. Vist que en el ple de la corporació de la nostra Ajuntament, en sessió del dia 26 d'abril del 2018, es va prendre l'acord d'aprovar el Pla Director de Cooperació 2018 fins al 2022. És per això que es proposa la pròrroga de l'esmentat Pla Director fins al 31 de desembre del 2024. Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i Grup Municipal Republicà, i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Passem al darrer punt de la comissió i d'aquest plenari, que és l'aprovació inicial de l'ordenança de mobilitat. Té la paraula la ponent. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom. L'encàrrec de redactar la nova ordenança de mobilitat es va fer amb l'objectiu de dotar el municipi de Santa Perpètua de Mogoda d'un instrument adaptat a la normativa actual, adequat a les noves realitats de la mobilitat, però també en la idea de fer un municipi amb més qualitat de vida, més pacífic, més saludable i més sostenible. L'ordenança que se sotmet a aprovació consta de 164 articles, una disposició addicional, una derogatòria, una final i 12 annexos, sent l'annex 12
el nomenclàtor de les infraccions recollides al text normatiu amb la codificació, tipificació i concreció de l'import de les sancions. S'ha incorporat en la seva redacció l'articulat del Reglament General de Circulació en allò que afecta a les vies urbanes, aprofitant també per regular aspectes innovadors en matèria de vehicles de mobilitat personal, vehicles abandonats, zones de baixes emissions, illes de vianants i residencials, zones de distribució urbana de mercaderies o itineraris d'accés als sectors industrials. Pel que fa als vehicles de mobilitat personals, els denominats BMP, bàsicament patinets elèctrics i altres gins mecànics, els quals durant els últims anys s'han convertit en un problema de seguretat viària i de convivència a la nostra ciutat, especialment amb la seva relació amb els vianants. La nostra ordenança de mobilitat regula el títol 4 en capítols específics dedicats a bicicletes, altres cicles, a EBMPs, gins mecànics i altres i vehicles de mobilitat personal destinats a l'activitat econòmica. L'aparició d'aquestes solucions de mobilitat urbana suposen un risc en compartir l'espai amb la resta de persones usuàries de l'espai públic. Però sabem també que els EBMP són una alternativa per substituir turismes i motocicletes per modes de mobilitat que es puguin combinar amb el tren, amb el metro o amb l'autobús. Són els municipis els que han de regular les condicions de circulació a través de les respectives ordenances municipals per garantir la seguretat de les persones usuàries de l'espai públic fins que se n'elabori una normativa més específica. En aquesta ordenança hem establert l'edat mínima en 16 anys per conduir els UBMP. L'assegurança de responsabilitat civil obligatòria per a bicicletes, cicles i vehicles destinats a l'activitat econòmica i d'identificació i registres obligatoris per a vehicles destinats a l'activitat econòmica. La prohibició de circular per les voreres, andanes i passejos de vianants amb bicicletes i monopatins, amb l'excepció de les voreres bici, que progressivament s'han anat eliminant. També s'ha posat el casc obligatori en tots els casos, així com la prohibició de portar passatgers als UBMP i gins mecànics. S'ha regulat en profunditat el transport de les persones i de mercaderies, regulant les zones de càrrega i descàrrega de manera específica i limitant el trànsit de vehicles passants per l'interior del nucli urbà. S'ha donat una especial atenció al transport de mercaderies perilloses, elaborant rutes d'accés a l'àmplia xarxa industrial que tenim. Respecte a l'estacionament de vehicles, s'ha regulat l'ús abusiu en un mateix lloc i la possibilitat de denunciar els vehicles abandonats abans que esdevinguin residus sòlids. S'ha reforçat la protecció de les persones més vulnerables amb discapacitat o diversitat funcional perquè tinguin una xarxa d'estacionament específic, donant una eina de control per l'ús inapropiat per part d'aquelles persones que no tenen aquestes dificultats. S'han regulat places d'estacionament específics per a les noves formes de mobilitat, com ara el vehicle elèctric, que ja disposa d'una àmplia xarxa de punts de recàrrec a la nostra població, així com les zones de petó i adeu destinades a donar més fluïdesa al trànsit en les zones escolars. Aquesta ordenança fa referència per primer cop a les zones de baixes emissions, que tindrà com a objectiu reduir els nivells de contaminació ambiental i millorar la qualitat de vida dels residents, promoure una mobilitat més sostenible afavorint desplaçaments a peu o en bicicleta i el transport públic de viatgers en vehicles menys contaminants i disminuir la intensitat del trànsit a fi de recuperar l'espai públic per a les persones que es desplacen a peu. La comissió redactora ha mantingut diverses reunions per elaborar l'esborrany d'aquesta ordenança de mobilitat i ha fet tramesa d'una còpia de l'avantprojecte d'aquesta ordenança de mobilitat a tots els grups municipals per tal que facin les aportacions que considereixin oportunes. Per tot això, des de la Regidoria de Seguretat Ciutadana proposem al ple l'adopció dels segons acords. L'aprovació inicial de l'ordenança de mobilitat, segon el text que s'annexa als presents acords, i sometre a informació pública els presents acords i el text de l'ordenança de mobilitat
de l'Ajuntament de Santa Perpètua pel termini de 30 dies a fi de que es puguin presentar al·legacions i o reclamacions. Per tot lo exposat, els demano l'aprovació inicial d'aquesta ordenança. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Paraules? Té la paraula el senyor Suárez. Endavant. Gràcies, senyora alcaldessa. Buenas tardes, noches para los ciudadanos que nos acompañan y que nos siguen por los diferentes medios. Nuestro grupo, desde el inicio de esta legislatura, ha estado bastante sensibilizado, reclamándole al equipo, en concreto a la Regiduría de Movilidad, una ordenanza o que se regulara especialmente el tema de los vehículos VMP. Después de diversas reuniones que hemos tenido, como ya he dicho, durante esta legislatura, se nos ha dicho últimamente que estuviéramos tranquilos, que se iba a regular y que iba a salir un reglamento nuevo en breve, y lo vemos plasmado en el día de hoy. En una reunión que ya hemos tenido anterior a este pleno, nuestro grupo le hizo llegar a la regidora nuestra satisfacción y la felicitación, tanto para los técnicos como para todas las personas que han colaborado en su elaboración. Adelanto que el voto de nuestro grupo va a ser a favor y no nos cabe duda que esto comportará una mejora en la convivencia diaria en nuestra ciudad. Sin lugar a dudas, a pesar de todas estas palabras que comento, decir que intentaremos desde nuestro grupo seguir en contacto con esta regiduría para intentar en un futuro, si no inmediato, al corto plazo o al medio plazo, aportar mejoras en la medida de lo posible, porque seguro que todo esto volverá a cambiar e intentaremos que nos pille en el momento adecuado y no con el paso cambiado. Sin ninguna otra cosa que comentarles, pues transmitirle nuestra felicitación a la regidora para que se lo haga llegar a sus técnicos, porque, repito, nos parece una ordenanza bastante completa y positiva. Gracias. Gràcies, regidor. Té la paraula la senyora Montserrat Vinyallonga. Endavant. Bon vespre a totes. Permeteu-me que abans de fer la meva intervenció sobre aquest punt en concret, no puc deixar al principi hem fet la declaració institucional, però com a dona, com a partit feminista, no puc deixar de recordar que demà, el 25N, celebrem, o sigui, reclamem que s'aturi la violència contra les dones. Ara mateix a Santa Perpètua existeix un comitè feminista que ara mateix està fora a la plaça, reivindiquen això per totes les dones de Santa Perpètua i del món en general, i convidar a tots els homes presents que feu la vostra nova masculinitat, que no tanqueu els ulls quan veieu violència envers les dones, que eduqueu o que coeduqueu amb la feminització de la societat i el respecte, perquè és una societat que les dades no ens acompanyen, les dades són dolentes, les dades fan posar la pell de gallina i no podem callar. Val? Ens toca a tots cridar-ho i dir-ho ben fort. No volem més violència masclista. Dit això, parlaré del punt que hem vingut a parlar, de l'ordenança municipal de circulació de vehicles i vianants de Santa Perpètua. És una ordenança que s'ha treballat, ens l'han presentada, s'ha treballat amb els grups municipals i ha sigut molt ben presentada, molt ben explicada. Era una ordenança que era necessària reescriure-la, evidentment existia, però els canvis a la societat, els canvis de mobilitat fan imprescindible aquesta realitat. La convivència en els carrers és una prioritat i és els espais són de totes i és imprescindible que la regulació de les vies, de les voreres, de les places del nostre municipi, dels parcs, doncs sigui un tema que tothom tinguem ben clar. No voldríem entrar en la criminalització de cap sector, de cap persona que porta un vehicle o un altre, però sí que és veritat que a totes les ciutats han començat a aparèixer
o sigui, nous vehicles, aquests vehicles que se'ls diuen els MAB-P, que, o sigui, els vehicles de mobilitat personal, que bàsicament són patinets, el que han crescut més, que moltes vegades els estan criminalitzats per altres persones com peatons i així, perquè ens molesten, perquè a vegades van en contradirecció, perquè a vegades porten dues persones, perquè hi porten perill, perquè no porten casc. Tot això amb aquesta ordenança queda regulat. Quan tots sapiguem les normes que necessitem, les normes de conducció, les normes de civisme, doncs esperem que tots els vehicles, que les bicicletes, que els patinets, i que cada vegada hi hagin menys vehicles a motor, que és la intenció, i sobretot en recordar-nos que la prioritat, la màxima prioritat, sempre està per la persona, pel vianant, per la persona, per la ciutadania que va a peu. Per això era bàsic regular-ho. Ho hem regulat, queda tot molt clar, però hi han coses, evident, quan surt una norma, fins i tot, ja ho he explicat, ja queden molt clar les sancions que hi hauran, però hi han coses que l'Ajuntament anem endarrere. Per exemple, si jo pregunto, o sigui, per exemple, una de les normes és que les bicicletes i també els patinets no els pots deixar estacionats, no els pots lligar a fanals, a bancs, a papereres, a qualsevol mobiliari urbà del nostre municipi. La meva pregunta és, hi ha prous aparcaments de bicicletes i patinets? La podem respondre nosaltres mateixos? No, no n'hi ha. Perquè ara mateix jo, o sigui, si pensem els patinets que arribem a veure al nostre municipi, pensem quants aparcaments de patinets hem creat dins de l'administració local, des d'aquest ajuntament. Jo diria que de patinets en concret, zero. I sí que existeixen un tipus d'aparcaments, fins i tot es podrien posar doncs, en els edificis com el pavelló municipal, l'ajuntament, a prop de les escoles, que fins i tot es poden endollar aquests patinets. Doncs això, no podem començar a prohibir coses quan encara no existeix el servei. Sé que s'està fent un esforç amb això i estic segur que s'anirà ràpid, però ara mateix a vegades fem més normes i posem fins i tot la xifra de la multa quan encara no hi ha aquest servei. Val? Vull dir que hem de treballar perquè aquesta ordenança sigui fàcil de seguir. També ja vam dir nosaltres que era molt important que aquesta ordenança fer-la conèixer d'una manera clara, perquè totes aquestes persones que van amb aquests vehicles de mobilitat personal moltes vegades tenen desconeixen aquesta normativa i, a més, és nova. Vull dir que si demà mateix es comença a aplicar aquesta normativa, les sancions podrien donar-se a centenars. Suposo que no és la intenció. La intenció és regularitzar el trànsit, fer segur el nostre municipi, perquè moltes d'aquestes recomanacions són pel propi usuari de bicicletes i patinets. Bé, nosaltres, el grup municipal d'Esquerra Republicana, votarà a favor de l'ordenança, però vull, abans d'acabar, vull fer una altra reflexió. Un dels treballs que s'ha fet per construir aquesta ordenança va ser fer una consulta pública, val? Una consulta que ja s'acostumen a fer, es posa a la web de l'Ajuntament, una consulta pública que es va fer del 15 al 31 de gener. L'informe que han passat és que van haver-hi zero de participació. No va haver-hi cap participació en aquesta consulta pública. El tema interessa, perquè només cal sortir al carrer, perquè és un tema que interessa, perquè la gent es queixa dels patinets, o la gent es queixa d'anar a 30, o la gent es queixa de que si no hi ha, o sigui, prou aparcaments, o perquè passa això, si no hi ha prou carrils bici, cada un es queixa de la seva part que li interessa, però la gent es queixa. Si fem una consulta pública d'un tema que interessa i estem a zero de participació, tenim un problema. Ja ho hem parlat moltes vegades. Podem començar a parlar de que, bueno, que és que la gent no mostra interès per participar, que no... Les excuses poden ser moltes, però la realitat és que la participació és zero d'un tema que sabem segur que interessa. Llavors, es va fer una consulta. El dia 31 es va concloure la consulta i el dia 1 de febrer
es va fer l'informe dient que hi havia zero de participació. No voleu dir que teníem temps de tornar a fer una altra consulta, de publicar-ho més, de fer conèixer que la ciutadania podia participar amb aquesta ordenança? O sigui, ho deixo aquí. Només és la reflexió. La realitat és que volem que la ciutadania participi o només posem això de la participació per dir que s'ha fet? Doncs moltes gràcies i el nostre vot serà a favor, com he dit. Regidora, tens la paraula. Gràcies una altra vegada, alcaldessa. Bona nit. Bueno, el primer de tot, agrair-vos el vostre vot favorable. Quan ens vam reunir amb els dos grups, aquesta ordenança ha sigut, com bé dieu, molt, molt llarga, amb molta feina, amb molta part jurídica. Veu expressar també el complicat que era i que us semblava que era molt completa. Jo el que volia, començaré potser pel final de la teva intervenció, ara quan comentaves lo de la participació ciutadana. Jo m'agradaria explicar perquè fins i tot a nosaltres i a vosaltres el concepte de pla de mobilitat i ordenança de mobilitat de vegades ens ha costat encaixar-ho. Per què dic això? Perquè potser amb la consulta pública de l'ordenança de mobilitat com tal no van haver-hi aportacions, però sí que és veritat que a l'anterior pla de mobilitat van haver-hi moltes aportacions que eren vinculades totalment amb aquesta ordenança, diguéssim. No? La gent es fa una miqueta de... Perquè això dels patinets, que no està a l'ordenança de mobilitat, sinó que està aquesta, va sortir a l'altra ordenança, el de les bicicletes també. Per què? Perquè, bueno, és una mica... La paraula mobilitat ho engloba tot, no? Però si diguéssim, si expliquéssim d'alguna manera aquesta ordenança, és l'antiga ordenança de circulació. I els temes de mobilitat van sortir al pla de mobilitat, però al final acaba sent aquesta ordenança també. No sé si m'he explicat bé, Montse. Vull dir que la gent sí que li interessa, la gent sí que té interès, però potser no sap en quin moment ha de fer la pregunta, no? Si és en el pla o si és en l'ordenança, la gent s'expressa, diu el que creu convenient i ho van dir i tot allò es va recollir. Encara que va ser amb el pla de mobilitat, s'ha recollit a l'ordenança. És una ordenança que estem treballant des de fa molt temps, poder s'ha allargat una mica i tot massa en el temps, però bueno, les lleis també són vives i de vegades pues, ha costat una miqueta tancar-la. En el tema dels aparcaments de les bicis, està contemplat que ja en breu, perquè estan demanats també, es posaran més aparcaments de bicis. Però també et diré una cosa, tindrem aparcaments de bicis en molts més llocs i continuaran havent-hi bicis als fanals. Tenim molts aparcaments de motos al municipi i la gent aparca sobre la vorera. Vull dir, que no sigui l'excusa. La gent que vol anar amb bici té lloc per deixar les bicis. Tot i així, tens raó, s'ha de fer, s'han demanat, es posaran en breu. Vull dir que el tema dels patinets, els aparcaments de patinets, bueno, poder és una miqueta més complicat, no? Perquè és un altre sistema o poder, no sé ben bé com ho tindrem contemplats, però bueno, el patinet és una cosa que poder fins i tot tu vas a un lloc i pots entrar amb el patinet, el pots plegar o no el pots plegar, però pots entrar a un establiment o pots... No sé jo si seran molt factibles, però en tot cas s'hauran de posar, s'hauran de fer. Des de l'Ajuntament la intenció mai és sancionadora, vull dir, tot i que la gent pugui pensar, no? que fem moltes sancions. Fem moltes sancions perquè no fem les coses bé. Si les féssim bé, no hi haurien. Però la nostra intenció és més aviat que sigui pedagògica, evidentment, i intentar a la gent fer conscient de que ja no és tan sol la sanció, és que ens estem jugant la vida. Que portar un vehicle d'aquests de mobilitat personal no és una joguina, perquè pot tenir conseqüències molt greus. I la nostra intenció és fer moltes campanyes, ja us ho vam explicar, moltes campanyes de difusió a centres cívics, a les escoles, directament amb la policia, al carrer, aturant a la gent, explicant-s'hi. Bueno, costarà una mica, perquè tot això costa, i encara que ja portem molt temps veient patinets, encara no tenim aquesta cultura del patinet. Fa molts anys veiem una bicicleta per la calçada i deien «¿Dónde va el loco este?», perquè clar, havien d'anar per la vorera, perquè llavors era així, no?
Ara ja ens hem acostumat a veure una bicicleta a la calçada. Doncs, bueno, amb els patinets acabarem acostumant-nos i al final tots complint una normativa i li hem de donar una mica de temps a la gent que s'acostumi, però sobretot la nostra intenció és fer molta pedagogia perquè ja no és tant la sanció, sinó és la vida de les persones. Un patinet no és una joguina. Gràcies pel vostre vot favorable. Gràcies, regidora. Moltíssimes felicitats per l'ordenança. A tu i a tots els tècnics que l'han fet possible, que de ben segur la ciutadania ens ho agrairà. Per tant, farem arribar també el reconeixement i la felicitació a les persones que l'han fet possible. Molt bé, doncs passem a l'aprovació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada l'ordenança de mobilitat per unanimitat. Passem al cinquè punt de l'ordre del dia, que són les proposicions dels grups municipals, i n'hi ha una que la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, per la millora del finançament de l'administració local a proposta de la Federació de Municipis de Catalunya. El secretari en farà la lectura dels acords. Primer, sol·licitar al Govern de l'Estat, considerant que pel 2023 les transferències en el marc del model de finançament preveuen un increment d'un 3% en relació amb el 2022, sol·licitem al Govern de l'Estat la dotació d'un fons extraordinari en favor dels ens locals per donar resposta a l'augment de despeses vinculat directament o indirectament a l'increment de costos de l'energia. Bé, que realitzi una compensació a favor dels ajuntaments per la pèrdua d'ingressos provocada per la sentència del Tribunal Constitucional en referència a l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de la naturalesa urbana, tant per les devolucions realitzades com per les conseqüències de la reforma normativa. C. La creació d'una dotació addicional de recursos per incrementar el finançament dels ens locals a motiu de l'increment salarial de l'1,5% pel 2022. D. La derogació de la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local. E. Tot i que en els darrers anys s'ha augmentat l'import de les transferències realitzades a favor dels ens locals, fruit del bon comportament de les figures tributàries que incideixen en el model de finançament i la voluntat del Govern de l'Estat, la realitat és que ha estat insuficient per cobrir ni tan sols les noves necessitats de despeses dels ens locals. Per això és necessari que es revisi definitivament el finançament local per fer possible el mandat constitucional d'autonomia local. Segon, sol·licita al Govern de la Generalitat de Catalunya a que actualitzi i revisi els fons de cooperació local a les necessitats actuals dels ens locals de Catalunya. B, que generi un fons de cooperació local extraordinari que cobreixi els increments dels costos derivats de la inflació. C, que presenti en la present legislatura la Llei de Governs Locals i la Llei de Finances Locals per recuperar el principi d'autonomia local i els recursos suficients per dur-la en plenitud. D. Que quan es produeixi una delegació de competències en els municipis es faci garantint els recursos necessaris perquè puguin ser desenvolupades sense generar cap cost a les administracions locals. Tercer, sol·licitar a les diputacions que sufraguin el 50% de la despesa addicional de l'increment del cost dels subministraments elèctrics dels ajuntaments que han de suportar les administracions locals. I quart, comunicar aquests acords al Govern de l'Estat espanyol i de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Congrés dels Diputats i del Parlament de Catalunya, a la Diputació de Barcelona i a les entitats municipalistes catalanes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. I passem al darrer punt, que són precs i preguntes. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant. Sí, gracias, alcaldesa. Miren, hemos hablado en alguna ocasión aquí ya del problema que existe en el municipio. Es un problema grave, habitacional. Es muy complicado encontrar viviendas en nuestro municipio, ya sean de alquiler o de compra. Creo que también lo comenté en alguna ocasión. Yo tengo ya casi 30 años y todos los amigos que se han independizado no lo han podido hacer en el municipio. Han tenido que salir de aquí e irse a algún sitio más lejos de Barcelona. Y
Y no es porque no les guste Santa Perpetua, es porque, porque no encuentran nada que se adecue a su situación. Esto nos lleva a plantearles una pregunta hoy sobre el barrio de, Canfilúa, donde está acabando una promoción de vivienda y donde está previsto, en principio, teníamos entendido que estaba previsto que se iniciase otra de la Fundación Godó, si no me equivoco. Entonces, nuestra pregunta es que cómo se encuentra esta promoción que creemos que tendría que haber arrancado ya y todavía no lo ha hecho. Y la segunda pregunta es sobre la promoción que ya está prácticamente terminada. Desde este gobierno se nos dijo que esas viviendas iban a tener un precio de alquiler de entre 550 y 650 euros. Esto se nos dijo en junio, fue en una tertulia de la radio. Y ahora, hace escasas semanas, hemos conocido, a través de la comercializadora de estas viviendas, que los precios van a partir desde los 842 hasta aproximadamente los 1.200. Entonces, nos gustaría saber qué ha pasado en estos 5 o 6 meses para que haya habido este cambio en los precios. No sabemos si es que el gobierno estaba intentando que el precio estuviese más moderado, pero que finalmente no haya podido ser así y al final esta empresa pues, se acoja al precio máximo que marque la Generalitat. Nos gustaría saber el motivo de esto. Ya le digo, estas son las dos cuestiones que tenemos y nada más. Muchas gracias. Moltes gràcies, regidor. Té la paraula el regidor d'Habitatge, el senyor Sergi Hernández. Endavant, regidor. Bueno, respecte a la promoció de l'estat de les llicències del desenvolupament del sector urbanístic de Canfilúa, potser millor que ho respongui al tinent d'alcaldia d'Urbanisme. Jo faré la següent, no? La següent resposta. Sí, referent a la promoció de Canfilúa, la que tenim, la que nomenaves de tema de lloguers, aquesta està per finalitzar l'obra i bueno, crec que ja han demanat al final d'obra per començar. Sí que el tema dels preus de lloguer jo no tinc constància i no t'he de respondre en aquesta pregunta. El tema de Godó té una explicació que tothom sabem. Ja ho tenien tot per començar, va començar la guerra d'Ucrania i han aturat el projecte. Jo crec que de seguida que suposo que això es posi una mica en solfa començaran, però estan dintre del seu termini de llicència d'activitat per poder començar quan ho consideren oportú, per això tampoc podem fer molta més cosa. Però bueno, ja que ho ha nomenat, sí que pues, demanaré a lo millor trucar a veure com està el tema i saber, però que l'explicació és molt senzilla. Són els preus dels materials que s'han disparat i estan retrasant per, suposo que per un tema econòmic, no té un altre. Sí, jo voldria fer un aclariment respecte a la dotació de preus de l'habitatge de vivenda de protecció oficial. A mi m'ho pregunten moltes vegades, no? Com pot ser que un habitatge protegit tingui un preu, no? Molt equiparable del mercat lliure? Doncs la veritat és que no hi ha cap tipus d'explicació. No hi ha cap tipus d'explicació. L'explicació és que la política d'habitatge d'aquest estat i d'aquesta autonomia es basa en un concepte de promoció pública totalment liberal i neoliberal. I, per tant, hi ha una regulació en els estats d'habitatge protegit entorn a beneficiar els promotors d'habitatge privat amb una qualificació pública que, sota una perspectiva d'inundar el mercat d'oferta, pretenen que generant condició de promoció d'habitatge en situacions avantatjoses, s'inundi el mercat i s'ampliï l'oferta i, per tant, tingui un efecte rebot en la reducció del preu. Tots sabem com funciona el mercat, tots sabem com funciona l'especulació immobiliària i tots sabem que aquesta política és absolutament ineficient i ha fet col·lapsar una economia d'un estat. Per tant, és justificable? No és justificable. Què s'ha de fer? Impulsar polítiques de promoció d'habitatge públic. És l'única solució que hi ha. I mentre hi hagi una regulació del preu de l'habitatge protegit que en situacions de diferents règims de qualificació de protecció estigui fins i tot per sobre del preu del mercat lliure, perquè es dona aquesta situació,
Nosaltres, l'Ajuntament, hem estat intentant negociar la cessió d'una part de l'habitatge d'aquesta promoció que vostè ara mateix feia referència. No hem pogut, perquè no ho hem pogut justificar. El preu de l'habitatge d'aquest règim estava per sobre del preu mig de venda de Santa Perpètua. Per tant, quina justificació n'hi ha? Pues que, evidentment, el sistema econòmic que hi ha i l'interès mercantilista fa que es generi una exclusió residencial que és una conseqüència i un fa patir, no? I és un patiment estructural per la manca d'accés a l'habitatge, un dret fonamental, constitucional, i que el model liberal i econòmic explota en torn a benefici d'uns pocs que fan negoci de la vida de les persones. Punt. No hi ha cap tipus més d'explicació. Per tant, cal regular el preu del mercat del lloguer, tal com l'Ajuntament ha fet i està demanant, per la llei de contenció de rentes, llei que està, malauradament, recorreguda per la dreta d'aquest país, i cal que la Generalitat i l'Estat regulin el preu de l'habitatge i del lloguer, i que la pròpia institució sigui garant i promocioni habitatge públic i de gestió pública. És l'única explicació que li puc donar. La perversió del mercat d'habitatge no es pot entendre. Gràcies, regidor. Endavant, senyor Romero. Gracias por la explicación a los dos concejales y gracias también por el discurso intervencionista. Pero es que nuestra duda no iba por ahí. Nosotros sabemos cómo funciona y sabemos que existe este problema, que esos precios están prácticamente a la altura, si no por encima, del mercado libre. Nuestra pregunta era por qué en junio se nos dijo, es que la frase textual es un alquiler asequible, no es una VPO. Está entre 550 y 650 euros. I Montse, la portavoz de Republicana, contestó «¿Quants pisos d'aquell bloc?». I contestaron «Tots, des del primer hasta l'últim». «Del nou aquell blanc?». «Sí». Llavors, per què al juny eren 550, 650 euros i ara, de sobte, tenim aquest enfado por el mercado de la vivienda i perquè no se pueden controlar los precios i demás? Es lo que no entendemos. ¿Por qué en este lapso de tiempo hemos pasado de un precio a otro? Pues mire, señor Romero, segurament perquè el mes de maig-juny podien donar aquests preus i en aquests moments els han augmentat. Ara em comentava el regidor que també amb alguns d'aquests pisos van acumulats també les despeses que tenen aquests, que és un sobrecost afegit ja al preu de lloguer. Despeses que també ja s'apliquen i et donen el preu total. Però, tot i així, no ens pot demanar a l'Ajuntament explicacions d'una promoció que ven els pisos, que en un moment va dir un preu i en aquests moments en diu un altre. Just també per l'explicació que abans hi feia el tinent d'alcalde, dels costos, dels materials, que tot s'ha encarit i segurament aquell preu que teníem pensat d'aplicar, en aquests moments ja no els hi surten els números i l'han apujat. I té una total relació amb el que li acaba de comentar també l'altre tinent d'alcalde, del per què, l'explicació del que vostè acaba de preguntar. Per tant, tant un tinent d'alcalde com l'altre li han contestat just el que vostè acaba de comentar. Malauradament tenim un problema de país, tenim moltes famílies, i això ho ha comentat vostè, i nosaltres ho vivim cada dia, que es voldrien quedar Santa Perpètua i a qualsevol lloc, perquè el problema de la vivenda és general. Però és veritat que aquí a Santa Perpètua tenim poca vivenda i la poqueta que hi ha és cara. No massa diferent amb altres municipis, però és un pèl més cara. Per tant, hi ha gent que es voldria quedar aquí al nostre municipi i malauradament ha de plegar. Però ja m'agradaria, entre cometes, que només fos Santa Perpètua. Desgraciadament, aquest problema és generalitzat. Per tant, la resposta que li han comentat els dos tinents d'alcalde dona resposta a aquests comentaris que vostè feia. Molt bé. Doncs si no hi ha cap més pregunta, ho deixem aquí. Moltes gràcies per l'assistència i s'aixeca el ple. Bona nit.